Què són els mapes de patrimoni cultural? Els mapes de patrimoni cultural tenen per objecte la recollida exhaustiva de dades del patrimoni cultural i natural d'un municipi. Ajuda els ajuntaments a posar en valor el seu patrimoni, a establir mesures per garantir la seva protecció i conservació, així com a planificar la seva rendibilització social. El mapa de patrimoni cultural inclou un inventari dels elements patrimonials municipals dividits en 5 grans àmbits: patrimoni immoble, edificis, jaciments arqueològics; patrimoni immoble, objectes i col·leccions; patrimoni documental, documentació, arxius, fotografies i bibliogràfics; patrimoni immaterial, festes, tradicions, música i dansa, artesania; patrimoni natural, zones d'interès, espècimens botànics, jaciments paleontològics. Ara, després de més de 20 anys elaborant mapes de patrimoni cultural dels municipis de la demarcació de Barcelona, comptem amb un important volum d'elements patrimonials ordenats i que estan a l'abast de tothom. Us presentem una nova plataforma web que incorpora importants millores i que la converteix en una eina de consulta indispensable per tot aquell interessat en el patrimoni. L'impacte visual d'aquesta nova web presenta una navegació més intuïtiva i la visualització en els diferents dispositius mòbils, com ara tauletes i telèfons intel·ligents, sempre utilitzant el suport cartogràfic que georreferencia tots els elements i que dona nom al producte. Aquesta plataforma permet fer cerques per municipi, pel mapa de la província, per elements, així com cerques avançades amb diversos paràmetres. Existeixen 2 versions del mapa de patrimoni cultural, una per a ús estrictament municipal i una versió pública, on s'oculten determinades dades de caràcter sensible. El mapa de patrimoni cultural s'acompanya d'una memòria de valoració i anàlisi de la situació del patrimoni del municipi, des del seu estat de conservació fins a la protecció. El manteniment dels continguts és permanent i immediat, perquè la informació s'incorpora directament. Això ens proporciona una plataforma d'informació més àgil, més útil i més atractiva. En definitiva, una important eina que no només ha de servir per conèixer el patrimoni cultural de la província, sinó també per difondre'l, gestionar-ho, conservar-ho i protegir-lo entre tots. La podem trobar a patrimonicultural.diva.cat.